Hola patapums, què tal? Avui anem a fer els nivells 3 i 4 per a saber on van les notes al pentagrama. I per a fer l'activitat necessitem el nostre pentagrama que vam fer en vídeos anteriors i dos notes de cada, és a dir, dos do, dos re i així successivament. Prepara-te-ho tot i comencem! Hola, ja estic ací en el meu pentagrama preparadet i totes les notes que vos he comentat que havíem de tindre per dos, repetides. I ara sí que sí, anem a començar el nivell número 3. Per a fer el nivell número 3 solament es faran falta les notes do, re, mi, és a dir, do, re i mi. Estes les podem guardar per a no marejar-nos. Abans que res, vos recordaré on es situen les notes do, re i mi. El do es situa baix del pentagrama amb una línia que sembla un barret. El re es situa tocant una miqueta la primera línia del pentagrama. I el mi damunt de la primera línia. Bé, ara que ja hem fet este recordatori, anem a començar amb el nivell 3. La primera parella que hem de col·locar al pentagrama és do i re. Do, com he dit abans, se situa baix el pentagrama. I el re, a on anava? Damunt de la primera línia o tocant una miqueta? Exactament, tocant una miqueta. Molt bé, anem a per el següent. Mi i mi. El mi es situa en la primera línia. Per tant, l'altre mi, superfàcil, a la mateixa. Següent, re i do. Esta és molt fàcil perquè l'hem fet abans, però és al revés. Re toca un poquet la primera línia i do es situa baix del pentagrama. Vinga, última del tercer nivell. Do i mi. Do, baix, i mi a la primera línia. Superbé! Ara anem al nivell 4. Per al nivell 4 ens faran falta les notes fa, sol i la. Per tant, per a no liar-nos, anem a posar-les així al costadet. Primera parella, fa i la. Fa al primer espai i la al segon espai. Super! Els dos van en els espais. Molt bé. Següent, sol i fa. Sol, en quina línia anava? En la segona, perquè la clau de sol comença en la segona línia, per tant, sol a la segona línia. I després, fa ja l'havíem fet abans, per tant ja sabem que va al primer espai. Molt bé, continuem en la tercera parella, la i la. Que fàcil! Al primer espai, ja que sí? Ah! No, que vos he enganyat. La va al segon espai.
Molt bé. I última. La i sol. Ja sabem que la clau de sol comença en la segona línia, per tant, el sol va en esta línia i el la l'acabem de fer i sabem que va en el segon espai. Molt bé! I ja hem acabat el nivell 3 i el nivell 4. Espero que vos hagi agradat i els nivells 5 i 6 ja serà amb totes les notes del pentagrama. Esteu preparats i preparades? Ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu, patapums!